Com esteu? Aquest dimarts començarà amb una mica més de fred a primera hora, si més no, en moltes comarques interiors especialment, on les temperatures poden ser un parell de graus més baixes que no pas les d'aquest dilluns. En general, però, els dies vinents no esperem canvis importants de temperatures. Matins més aviat poc freds o amb fred només a primera hora, migdies bastant suaus. Així arribarem pel que fa a temperatures a Nadal i Sant Esteve. Pel que fa a la nuvolositat, aquest dimarts ha de començar amb ben pocs núvols, només algunes boires que s'han de repetir a Ponent i en sectors de la Catalunya central, però a mesura que avanci el dia, el vent de Garbí bufarà a la Costa Brava i això farà que augmenti la humitat i tindrem de cara a última hora i sobretot de cara a dimecres al matí la repetició d'alguns núvols baixos dels que hem tingut aquest cap de setmana. En general, però, com dèiem, Nadal i Sant Esteve amb domini del sol, només amb algunes boires a l'interior i, en tot cas, les possibilitats d'algunes pluges, tot i que siguin baixes, augmentarien una mica més de cara als últims dies de l'any, dia 29, per exemple, o el dia 30. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.